8 dies després de ser desfet al Corcón, el Mallorca de Centenari se prepara per debutar a Somoix amb il·lusions renovades. L'arribada de Bianchi i la posada a punt de Coro, Pereira, Arana o Acuña fan pensar en un canvi radical a l'alineació i també en el plantejament tàctic del Xapi Ferrer respecte de la primera jornada a Santo Domingo. Bueno, podem veure algun canvi. Pensa que hi ha jugadors que s'estan recuperant, que ja estan per començar d'inici i pot haver-hi algun canvi, sí. Hi haurà canvis, sobretot a la línia davantera, on Coro, Acuña, Arana i Pereira podrien jugar d'inici. I en defensa hi haurà al Manco un altre canvi obligat. Henry Bole ha quedat fora de sa llista per motius tècnics si Trullols podria formar parella de centrals amb Abel Daño. És només el segon partit de Lliga per al Mallorca. Necessita guanyar per allunyar fantasmes de temporades passades en què el mal inici de Lliga va pesar com una llosa la resta del curs. Tot i això, Ferrer i Klaassen han demanat paciència a l'afició. Yo pido a la afición que 3-4 partidos nos den para que el equipo pueda formarse y funcionar como finalmente todos nosotros lo podemos expectar. Em sorprèn que hi hagi l'ambient, aquest catastrofisme, però bueno, el futbol ja sabem que té aquestes coses. Però a mi la meva feina és abstraure tothom d'aquestes circumstàncies i començar jugadors que queden molt temps i que han de rendir millor, lògicament, però que ni pressió, ni catastrofisme, ni res. Estem al començament de la Lliga. Arrenca la Lliga Somoix i el Mallorca ha arribat a la xifra de 9.379 socis.